corre més que la pilota i la pilota va més ràpida que les cames. La nostra força és aquesta, el joc de posició, tenir la pilota i intentar anar a fer gols. Recuperar la pilota, aquest és el millor antídot que hi ha. No hi ha cap altre millor que aquest. Tornar-la a tenir, no tenir tanta pressa per arribar, sinó tornar a tenir el control, i en aquesta dinàmica de molta circulació de pilota al final acabem desgastant i generant ocasions de gol i rebent a molt pocs, que aquest és l'objectiu. Es irrepetible y nosotros no nos alcanzaremos a llegar a ese nivel. No somos el mejor equipo de la historia. El de las 5 copas, el de Cruyff y muchos otros que ganaron durante no un año, durante 7, 8 meses, que es lo que estamos haciendo nosotros, sino durante muchos años. Estos se pueden considerar los grandes equipos que han estado en este maravilloso club. Jo crec sincerament que la clau fonamental és que són molt bons, aquesta és la primera. Els jugadors del Barça són de bon nivell i aquests ho són. Sense això no hi ha entrenador que faci miracles, ni menys jo. El talent d'aquests jugadors és el que fa les coses siguin més senzilles, ells i la seva humilitat. Però crec que hi ha molta gent capacitada per fer la meva feina. A mi m'han escollit, l'únic mèrit que tinc, ho he dit altres vegades, que m'han escollit a mi, i això fa que a mi em donin el prestigi a mi. Jo no els hi dono a ells, ells em donen el prestigi a mi. Ese es el objetivo, el esfuerzo, el trabajo. No hay nada mejor que hacer y es lo que hay que hacer, es lo único. Nuestra gran virtud es esa, el trabajar. Luego, evidentemente, son muy buenos los jugadores, pero primero de todo va el esfuerzo. Sin esto, cualquier equipo nos puede ganar, cualquiera. Partido que se juega, partido que hay que ir a toda pastilla y ganar el partido. Y luego el otro, y el que vendrá, y el que vendrá. Y luego al final nos pondrá en el sitio que nos ponga, pero el objetivo fundamental es este, es partido que se juega, hay que ir a toda leche. Es decir, lo que hemos hecho ahora no nos da nada para el futuro, nada. Es decir, mañana es, una vez más, tener que volver a hacerlo. No sirve de nada el pasado, nada. És un bon moment per seguir, per no aturar-nos, per seguir. Si som capaços de donar la importància a cada partit, a cada acció, a cada detall que haguem de fer, en aquell precis moment no tinc cap dubte que respondrem en tots els partits, perquè tots els necessitem, tots jugarem i tots serem forts. Nosaltres som un equip fantàstic quan tothom fem el que hem de fer, quan deixem de fer-ho qualsevol ens pot guanyar. Oblidar el bo i el dolent del partit anterior, repeteixo, insisteixo, i ficar-nos molt intensos des del minut 1 en el pròxim partit. Si som capaços d'això, al final arribarem al mes de maig amb opcions a guanyar, a aixecar alguna copa. Ja es dona per fet que guanyarem aquests partits. És típic d'aquesta casa, de moltes vegades no dona importància al contrari. Anem pas a pas, val més ser força prudents, anem demà, intentem fer un bon partit, guanyem aquests 3 punts. No som campions de res i que queden molts partits a jugar tan difícils com aquests fins a final de temporada, i que quan ho fem amb el comportament que fem som un equip que fa patxoca. El papel de favoritos no sirve para nada. Sirve para creértelo, para que luego te equivoques. No sirve para nada. Estas cosas probablemente son periodísticas, pero no te conducen a ningún sitio. Nosotros somos un buen equipo cuando
Cuando ya nos gustamos demasiado, cuando ya de eso pues nos cuesta más, como a todos los equipos. Ve un equip que en els últims 10 anys a l'estadi en Lliga només hem guanyat 3 vegades. Ve un equip senyor, de cap a peus, que saben el que fan, ben organitzats. És un equip fantàstic el Villarreal, té jugadors de molt talent. El Atleti és un muy buen equip, muy buen equip. Un equip molt ordenat, molt ben treballat, que no té cap tipus de pressió, que és atrevit en molts aspectes. Vamos a uno de los grandes de la Liga, donde los últimos 6 años solo en Liga se ha ganado una vez. És el quart màxim golejador fora de casa de la temporada. Això ja significa, després de Barça, Madrid, Atlètic de Madrid, que ell sigui el quart ja significa el que és. Molta admiració, molt de respecte pel que han fet fins ara. El Real Madrid se l'ha de descartar ja com a rival per al títol? T'equivocaries. Si el descartes t'equivoques. Els demanava valentia, coratge, atreviment. Només això, els he dit a la xarra això. No us espanteu, sigueu valents, doneu un pas endavant. Els futbolistes som i existim per aquest tipus de partits i l'heu de fer. Però tinc la sensació que en la dificultat som valents. No ens podem amagar i menys aquí. Venir aquí i fer 6 gols al Bernabéu no es fa cada dia. Sé que hem fet feliç a molta gent, ja ho sé. No, estic molt content, molt. És dels dies més feliços de la meva vida. Venir aquí amb un equip com el Barça i poder jugar tan bé a futbol, guanyar, però sobretot fer-ho tan bé, fer tants gols i que hem fet feliç a tanta gent, a mi m'emociona, estic molt content, molt. Yo no estoy aquí para responder la opinión pública, ni la opinión vuestra, ni la opinión de la gente. Mi trabajo no es decir que estoy en contra de lo que opináis. Pierdo, tenéis razón. Me quedo con el gano, pues la tengo yo. Repito, no estoy para juzgar las portadas de los periódicos o las radios, lo que dicen. Si lo dicen, pues tendrán motivos, razones, pues me parece muy bien. Es vuestra parte del trabajo, que nos juzguéis en las cosas buenas, las cosas malas. A mí no me vais a convencer, que yo creo mucho en este equipo y crearé hasta el final, porque yo les veo cada día entrenar y les veo cada día hacer cosas que ustedes no ven. No puedo escoger una palabra en la cual sea quitada del contexto general de mi tono. Som grandets aquí, no em feu justificar les meves paraules, perquè les meves paraules ja sabeu quin és el meu to. Y el día que descubráis que hemos fichado a Ribéry, pues publicarlo. Ustedes no lo saben quién hemos contactado. Ustedes no saben cómo van las negociaciones. Lo sé yo, lo sabe Chiqui. Pero ustedes dan nombre que no son verdad. Ustedes dicen que hemos hablado con jugadores y representantes y no hemos hablado con jugadores y representantes. Ahí es donde la cagan. Y si es verdad, está bien, pero si no es verdad, evitarlo. No. Creo sinceramente que tenéis también una responsabilidad vosotros en vuestras profesiones. Todo lo que sube baja, todo lo que baja sube. Y no seáis malos.